Bàsicament, són eines de consulta web del planejament que ens permet obtenir qualsevol de les informacions urbanístiques, planejament, règim, qualificacions, etc., informació cadastral, etc. Això està orientat bàsicament als serveis tècnics de l'Ajuntament, però també a ciutadans experts, arquitectes, enginyers que han de fer projectes, etc., i fins i tot al ciutadà en general que pretén saber una qualificació d'on viu, etc. Quina tecnologia hem fet servir? Hem fet servir l'API de Google Maps, o sigui, llibreries JavaScript, HTML5, etc., contra un servidor de mapes que integra els serveis OGC. En aquest cas és un map server, un geoserver, etc., i serveis OGC externs. Quan diem que utilitzem l'API de Google Maps, com que abans ja han sortit exemples i que hi havia errors, etc., no estem dient que utilitzem la cartografia de Google Maps, sinó el que fem és utilitzar l'API, les funcionalitats de Google Maps. Així ens podem integrar molt fàcilment tot el nostre desenvolupament. Esquema molt ràpid, per anar de pressa. Un servidor web, l'API de Google Maps i darrere uns servidors de mapa que poden ser geoservers, map servers o qualsevol dels servidors de mapes estàndards que coneixem. Eines d'escriptori per la gestió de les dades, QGIS principalment. Per què d'aquesta tecnologia? Doncs primera perquè són sistemes amigables, entre cometes són sistemes open source, són fàcils, intuïtius, tothom ho coneix, és una tecnologia evolutiva, per tant va evolucionant i ens hem apuntat al carro de l'evolució de la tecnologia i perquè es pot integrar sobretot moltes funcionalitats que la gent està acostumada de Google. I com que és un API, doncs el podem utilitzar amb uns desenvolupaments relativament pocs costosos. I ara ja passo a veure exemples, diapositives de la integració. Hem dit que integràvem l'API, però no té per què integrar-se a la base cartogràfica de Google, per tant nosaltres hem fet unes opcions d'escollir la base cartogràfica, podem escollir la de Google, el satèl·lit, els relleus, però també podem escollir altres bases cartogràfiques, el topogràfic de l'ICC, l'ortofoto, etc. Què consisteix aquests visors? Doncs, el típic, una estructura de capa i agendes que permeten seleccionar i una sèrie d'informació que s'obté. Tot és molt configurable i tot es visualitza sobre la cartografia de Google si volem i permet obtenir la qualificació del sòl, la normativa i no només això, imatges, links, etc. El que us podeu imaginar que un clic sobre el mapa podríem obtenir. També hi ha a sobre les típiques eines que són necessàries per l'urbanisme, mesures d'àrees, mesures de perímetres, mesures de línies, etc. També tenim localitzadors, o sigui que podem aprofitar el localitzador que ens ofereix el Google i ens situa sobre Google, però també podem tenir el localitzador sobre la nostra cartografia, carrer, número, i anem a atacar la nostra base de dades. Podem fer localitzadors sobre les referències cadastrals, demanant la informació al cadastre, etc., localització per coordenades, per noms d'activitats, per adreces, etc. Diem que la gràcia d'aquests visors és la integració de les funcionalitats de Google. Per tant, una de les principals, en aquest cas, és la integració de l'Street View. En aquest cas, l'integrem dividint en dues pantalles i ens permet qualsevol recerca que fem, tant a la pantalla de la imatge com a la pantalla del grafo, una interactivitat total. Ens podem moure per una de les dues pantalles, podem fer cerques per qualsevol de les dues pantalles. Una altra de les gràcies que té fer servir aquest API és la integració, per exemple, del routing. O sigui, a municipis petits que tenen problemes amb el routing, el que fem és directament sobre el nostre visor llançar la consulta a Google perquè ens doni el routing. En aquest cas el podem tenir fins per transport públic, com és aquest exemple, per caminant, en bicicleta, etc. Via crida a Google. Què més? Doncs hem avançat, també permetem l'edició. Evidentment, aquelles fitxes que hem vist abans, per usuaris avançats, perquè la cosa s'estableix una sèrie de rols i perfils, per usuaris avançats de l'Ajuntament es pot fer l'edició de dades directament. Mapes de sortida, impressió, i com a conclusions és que la base geogràfica és única, es garanteix l'escalabilitat i usabilitat de la solució que proposem, ja que aquests visors poden créixer en funcionalitats, les que creixia a l'API, té unes interfícies amigables i fàcils d'utilitzar i sobretot compleix els estàndards OGC.